Déu us guard, un diumenge més em trobo amb vosaltres per explicar l'Evangeli d'aquest diumenge. Avui, després d'un llarg temps, reprenem una altra vegada la lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. L'havíem deixat a l'inici de la Quaresma. Hem passat tota la Quaresma, tot el temps de Pasqua i també els diumenges de la Trinitat i de Corpus. I reprenem la lectura de l'Evangeli de Mateu en un fragment del segon discurs que Jesús adreça als seus deixebles. L'Evangeli de Mateu té 5 grans sermons equivalents als 5 grans llibres de l'Antic Testament, la Torà. Jesús se'ns presenta com el nou Moisès, com aquell que no ens dicta la llei, sinó ens indica com i de quina manera hem de caminar pel regne. I avui, el fragment que escoltem forma part d'aquest segon discurs, un discurs en què ha començat Jesús enviant els seus deixebles a la missió. I el que escoltem avui són les precaucions i també el que han de tenir present quan van a missionar, quan van a predicar el regne. Són paraules que no només les va dedicar als apòstols, sinó que ens les dedica a cadascú de nosaltres, perquè tots tenim la missió de ser testimonis de l'Evangeli. Aquesta missió que vam adquirir, o que més aviat se'ns va confiar en el moment del nostre bateig, també en el moment de la confirmació. Tots els cristians hem de ser testimonis, tots els cristians hem de ser evangelitzadors. I Jesús els hi diu avui, no tingueu por. Els hi diu això després d'haver-los recordat que seran perseguits, que escamparan contra ells tota mena de calúnies, etc. I avui els hi diu, no tingueu por dels homes, no tinguem por. Aquesta expressió no tinguem por la trobem sovint en l'Evangeli. Ara no és el moment de recordar tots els llocs, però tots recordem les paraules que l'àngel li va dir a Maria. No tinguis por, Maria. Són les mateixes paraules que el mateix àngel Gabriel li va dir a Zacaries abans. No tinguis por. Són les paraules que Jesús va dir als seus deixebles mentre caminava damunt l'aigua. No tingueu por. I avui ens ho torna a dir. No tingueu por. No hem de tenir por de tots aquells que ens diuen... perquè no hi ha res en secret que tard o d'hora no sigui conegut. No tingueu por, la mentira no s'imposarà. La veritat és el que sobreviurà. No tingueu por de tots aquells que us puguin fer mal, perquè al final la seva victòria no existirà, perquè el que existirà al final serà l'amor i el bé. En els nostres dies no tingueu por. Aquests dies, qui més, qui menys, ha tingut por. Ha tingut por o angoixa davant dels fets de la pandèmia. Ha tingut por quan ha vist que la mort estava molt a prop seu. Tots, malauradament, hem viscut com persones estimades o han mort o han estat molt greus per culpa del coronavirus. I Jesús ara ens diu, no tingueu por. Això sí, tingueu precaucions, no sigueu ingenus. Hi ha coses que us poden fer veritablement mal, com pot ser el Covid-19, però també com pot ser la codícia, l'avarícia dels homes. Us poden fer mal tantes i tantes coses que puguin denigrar la vostra vida. Fan mal a tots aquells que són pobres i que l'egoisme d'alguns no els deixa sobreviure. Fan mal, aquells països que es volen imposar per la guerra o pels mitjans que siguin els altres. Tot això fa mal. Però sapigueu, no tingueu por. Preneu precaucions, però no tingueu por. Perquè la por us immobilitza. Quan tenim por no fem res. La por ens fa covards. No tingueu por,
perquè tenint a Déu al seu costat, qui tindrem en contra? Ell és el que ens diu que està al nostre costat. I, sobretot, ens diu, no tingueu por d'aquells que us poden prendre el cos, però no l'ànima. Perquè l'ànima, la veritat, això pertany a Déu i això sobreviu a tots. I acaba amb unes paraules de confiança. Si vosaltres no en negueu davant dels homes, jo també testimoniaré de vosaltres davant del Pare. Jesús no s'avergonyeix de nosaltres, al contrari, la glòria dels homes és la glòria de Déu. I la seva glòria som tots nosaltres. Ell està al nostre costat. Avui, paraules de confiança, d'estimació, paraules que hem de sortir més enfortits, paraules que ens han de donar ànims davant d'aquest nou temps que ara ve. No som ingenus, sabem que hi ha dificultats, sabem que el mal existeix, com Jeremies ho sabia a la primera lectura que hem escoltat, però també sabem que tenim Déu al costat nostre. I si tenim Déu a favor nostre, qui tindrem en contra? Ni la mort ni ningú podrà contra tots nosaltres. Això ens dona confiança, això ens dona ànims.